Bon dia, senyors i senyores. I ara el nostre Pau Esteve ens dirà un poema del nostre benvolgut Vicent Andrés Estellés. Et veig gastat, flàccid, llançat, condó sense dignitat en la teua derrota, com un peixat impotent, cansadament entomat. I això, que encara alenes, llefiscós i bellugadís com jo mateix, per l'altra manera, després del brusc combat feroç. Foscos amants, fosca breda d'amants, navegants entre tanta brutícia, res no us observa. I en el combat d'amor arrapatxa la vida, tot valia, cul, pit, mugrons, boca, dents, tot s'hi val. Ho deixo escrit, humilment i en silenci, perquè potser l'originàs un dia reconeixent una pena d'amor, la teua mà petita dins la meua, en la foscor d'un carrer que ens estimava. Per tu, únicament per tu, vaig retrobar l'encant d'un temps passat. Sabràs escoltar algun d'aquests mots, els passos greus, cantelluts de la mort?